ja puc presentar el Josep Maria Mateo. Ell és professor del Departament d'Enginyeria Química en l'àrea d'Estadística i avui ens farà la sessió sobre preguntes numèriques calculades i clos al qüestionari de model. Així que quan tu vulguis, Josep Maria, moltes gràcies per participar, com sempre. Moltes gràcies, Tània. Bé, primer el que faré és una presentació del tipus de preguntes que us comentaré durant aquesta sessió. El que faré és compartir la pantalla. En aquest cas, el primer tipus de preguntes sobre el qual no es tractarà la sessió d'avui és sobre les preguntes numèriques. És un tipus de preguntes on l'enunciat tindrà dades fixes. Que tingui dades fixes vol dir que tothom tindrà els mateixos valors, si hi ha un enunciat amb dades numèriques, doncs tothom tindrà les mateixes dades numèriques a l'enunciat. Per tant, la resposta numèrica, perquè se suposa que els alumnes hauran de fer algun càlcul, serà fixa, vol dir que tindran la mateixa resposta tothom. És la mateixa resposta per tothom, per tant, mateix enunciat, mateix resultat per a tots els estudiants. En aquest cas, jo faig servir aquest tipus de preguntes per tal que els estudiants practiquin. No va bé aquest tipus de preguntes per fer exàmens perquè, per raons òbvies, si tothom té les mateixes dades i tenen el mateix resultat, doncs un podria passar el resultat a la resta de la classe. Però sí que va bé doncs, perquè practiquin, no m'importa que tinguin les mateixes dades i que tinguin el mateix resultat tots els estudiants. Aquí hi ha un parell d'exemples senzills. Tenim un rectangle de base 3 i alçada 4. Quina és la seva àrea? Tots els estudiants tindran els mateixos números per la base i per l'alçada i l'àrea doncs, serà 12 per tothom. Un altre, doncs, un rectangle de base 2, alçada 5. Quin és el seu perímetre? Doncs bé, sumar tots els costats del rectangle seria doncs, 14. Aquests serien doncs, exemples de preguntes numèriques. Un altre tipus de preguntes serien les preguntes calculades simples. Aquí ja intervindran variables locals que vol dir que afecten a una pregunta. Amb això vull dir que ja no tots els alumnes tindran les mateixes dades i, per tant, la resposta no serà la mateixa per tots els estudiants, sinó que la resposta s'haurà de calcular. No li podem dir al model, doncs, la resposta és 12 perquè dependrà de les dades de cadascú, doncs cadascú tindrà una resposta diferent. Aleshores, la resposta es calcularà a partir d'una fórmula que nosaltres hem d'introduir. L'enunciat també té possibilitat de posar-hi fórmules. Els alumnes només veuran el número, però internament doncs poden haver-hi fórmules. Si me'n vaig aquí amb aquests tres exemples que he posat, el primer seria el mateix que abans amb dades fixes, però ara en comptes de posar aquí un 3 i allà un 4, doncs poso entre claus el nom de la variable. El nom de la variable pot ser el que vulguem. I l'alçada doncs, també tindrà doncs, el seu valor. I demano per l'àrea. Llavors, la resposta jo l'he de posar en el model, que el que he de fer és agafar la variable base, multiplicar-la per la variable alçada, doncs, per obtenir l'àrea. Si volgués el perímetre, doncs aleshores el que faig és sumar la base i l'alçada i tot això multiplicar-ho per 2. La resposta la he de calcular a partir de i marco una fórmula. Aquí no puc posar diverses fórmules, no puc posar un programa que faci el càlcul, sinó que la resposta s'ha de poder calcular amb una fórmula basada doncs, en les variables que intervenen amb l'enunciat.
I aquest altre cas d'enunciat amb possibilitat de posar-hi fórmules doncs seria aquest tercer cas. I és, quina és l'arrel quadrada de num per num? Aquí he posat una fórmula on la variable és num. Llavors, si el valor de num, per exemple, és 4, a l'alumne li sortirà quina és l'arrel quadrada de 16. I llavors la resposta doncs, serà 4. També podem generar preguntes calculades d'aquest tipus. Per tant, l'enunciat serà diferent i el resultat serà diferent per a cada estudiant. Bé, realment no és ben bé així perquè si, per exemple, de bases i alçades, parelles de bases i alçades, en generem 30 i tenim 50 estudiants, doncs segur que es repeteix la mateixa parella de base per alçada per algun estudiant. I encara que tinguem, en generem 30 i tinguem 20 estudiants, doncs, bueno, com se reparteixen de manera aleatòria aquestes 30 parelles de dades entre els 20 estudiants, doncs pot ser que dos estudiants o tres tinguin la mateixa parella de base i alçada, però ells ja no ho sabran i, per tant, doncs és més complicat doncs, que es puguin copiar. Les preguntes calculades simples poso que tenen una interfície de creació senzilla, a diferència del que veurem després amb les calculades que no tenen això de simple al darrere. Amb això d'interfície de creació senzilla vull dir que amb una sola pantalla es crea la pregunta, tal com estem acostumats a les altres preguntes, tipus de preguntes que generalment us creem, si és una de tipus test o és una de texta, doncs amb una pantalla acabem la creació de la pregunta. Doncs aquestes calculades simples també, amb una pantalla acabem la creació doncs, d'aquesta pregunta. Després hi ha les preguntes calculades. La pregunta calculada simple és com si diguéssim un subconjunt, té una sèrie de característiques que formen part de les preguntes calculades. Les preguntes calculades tenen les mateixes característiques que les calculades simples, afegint-hi d'altres característiques o d'altres propietats. Engloba, com ja he dit, les característiques que tenen les preguntes calculades simples i n'afegeixen d'altres funcionalitats o d'altres característiques més completes. Pot haver-hi enunciat amb dades amb variables comunes. Variables comunes, o sigui, poden tenir variables particulars que afectin només a una pregunta, igual que passava amb les calculades simples, però aquí tenim la possibilitat, si ens interessa, de crear enunciats amb variables comunes, que vol dir que afecten a més d'una pregunta, no només una pregunta, sinó a més d'una pregunta. Això sí, han de ser de la mateixa categoria. O sigui, les preguntes, per poder tenir variables comunes o compartir variables comunes, aquestes preguntes han de formar part de la mateixa categoria dintre doncs, de l'estructura de preguntes que tinguem. No serveix ni per subcategories. O sigui, si tenim una subcategoria de preguntes dintre d'una categoria, la subcategoria no hereda aquestes variables comunes. Ha de ser només dintre de la pròpia de categoria. Com abans, la resposta es calcula a partir d'una fórmula. L'enunciat és diferent i el resultat és diferent per a cada estudiant, això és igual que abans. I aquí poso interfície de creació complicada en contraposició abans que he posat simple. El que jo diria és que si no fem servir variables comunes, que només fem servir variables que només afectin a una pregunta, fem servir les preguntes calculades simples perquè tot és més senzill de crear. En el cas de que vulguem fer servir variables comunes, aleshores sí, hem de fer servir les preguntes calculades. I aquí, doncs, un parell d'exemples. Tornem a l'exemple del rectangle amb la seva base i la seva alçada. Pregunto per l'àrea i pregunto pel perímetre i aquestes variables, aquesta base, és comuna tant a una pregunta com a l'altra.
no perquè jo li posi comú i ja és comú de per si, sinó perquè després he de fer una sèrie de coses dintre de la interfície de creació d'aquesta pregunta que fa que entengui que, doncs, que aquest valor que surti en aquesta pregunta també serà el mateix valor que surti en aquesta altra pregunta i el mateix per l'alçada. La resposta, doncs, a partir d'una fórmula, si pregunto per l'àrea, doncs, se multiplica la base per alçada i se multiplica, i si demano un perímetre, doncs, sumo base més alçada i ho multiplico per dos per tenir doncs, el perímetre, la suma de tots els costats. Això serien les preguntes calculades. La interfície de creació passa per tres pantalles diferents, així com abans la calculada simple o qualsevol altre tipus de preguntes als quals estem acostumats a treballar, treballen en una sola pantalla per crear la pregunta. En el cas de les preguntes calculades, hem de passar per tres pantalles. I l'últim, no, l'últim no. Preguntes amb opció múltiple calculada són les preguntes tipus test, però que poden, dintre de les respostes, hi pot haver fórmules que impliqui el càlcul amb alguna variable que formi part de l'enunciat. O sigui, aquestes preguntes amb opció múltiple tipus test, calculada vol dir que poden tenir variables en el seu enunciat i a partir d'aquestes variables, doncs, un dels ítems de resposta, doncs, puc posar una fórmula o amb més d'un. A les respostes hi poden haver, doncs mira, dono 5 ítems d'opcions de resposta, amb dos d'ells poso fórmules, amb un altre poso un número fix i amb altres dos poso un text. Doncs es poden barrejar les opcions de resposta, doncs, diverses tipologies d'això, de resposta. L'enunciat serà diferent i el resultat serà diferent per a cada estudiant, suposant, doncs, això, que l'enunciat, doncs, tingui dades variables, que si no tingués dades variables faríem una pregunta d'opció múltiple com les que estem acostumats a fer, tipus test, i ja està. Si és calculada, aleshores ja implica que se suposa que tindrem dades variables i, per tant, que aquestes dades variables les farem servir, doncs, per fer algun càlcul que doni diferent el seu resultat, doncs, per a cada estudiant, o almenys que ells no sàpien que dona. En el cas de que coincideixi amb dos estudiants que tinguin les mateixes variables, doncs que ells no ho sàpiguen. I l'últim tipus de preguntes serien les preguntes close. Aquí l'enunciat és amb dades fixes, aquí no hi ha dades variables, però és un tipus de pregunta que a vegades també va bé tenir-lo present per si ens interessa alguna vegada fer-lo servir. Dins d'una pregunta general close hi pot haver subpreguntes. És com preguntes i subpreguntes i cadascuna amb la seva resposta. I la tipologia d'aquestes subpreguntes pot ser molt variada. Dintre d'una pregunta close podem tenir, doncs, ara te demano una cosa tipus test, ara te demano un resultat numèric fixe, ara te demano que em contestis un text a la capital de França. Tot això dintre d'una sola pregunta. Les preguntes-respostes poden ser, ja dic, numèriques, de text, de tipus test, i cada pregunta-resposta, després ho veurem, tindrà reservada una caixeta dintre de la pregunta general close. Cada subpregunta tindrà reservada una caixeta a l'enunciat i tindrà la seva pròpia puntuació. I hi ha una interfície pròpia de les preguntes close que facilita anar creant les diverses preguntes-respostes que formen part d'aquesta pregunta general close. Aquestes serien, doncs, les diverses tipologies de preguntes que comentaré avui. Bé, vaig al Moodle. Aquí estic amb una assignatura que ara mateix no està operativa i, doncs, aquí, doncs, tinc un tema, doncs, per aquest webinari on creo les preguntes i on he creat també qüestionaris per
doncs per fer la pràctica. Per crear preguntes, el que hem de fer és anar aquí a la rodeta dentada, anar més, i aquí al banc de preguntes, doncs vinc aquí a les preguntes. Jo ja tinc aquí diverses categories de preguntes. Algunes ja hi ha preguntes perquè ja les he preparat. Ara el que faré és crear in situ doncs, alguna de les preguntes per veure doncs, com els passos que cal fer. En aquesta categoria doncs, crearé doncs, alguna de les preguntes dels diversos tipus de preguntes que comentaré en aquest webinari. Crearé una pregunta dintre d'aquesta categoria, li demano que creï una nova pregunta. Aquí és la interfície típica doncs, del tipus de pregunta que vull crear. La primera tipus que comentaré serà la pregunta numèrica, que està aquí. Aquí està la pregunta numèrica. Suposo que heu fet alguna vegada de tipus test o doncs, de text, o no sé, podeu haver arribat a fer d'aparellament. Bé, doncs aquí triaré una pregunta numèrica. Afegeix. L'entorn, la interfície és el mateix de qualsevol tipus de pregunta. Es demana el nom de la pregunta, el test de la pregunta i doncs, les respostes que donarem, que podem donar en aquesta pregunta. Recordo que estem en una pregunta numèrica i recordo que les preguntes numèriques són les que tenen enunciat amb dades fixes i una resposta numèrica fixa. Per tant, aquí hem de posar el nom d'una pregunta. Ja m'he preparat aquí una sèrie d'enunciats. Tenim un rectangle per no haver-ho d'escriure directament i aquí ja me les he preparat. Tenim un rectangle de base 3, tothom tindrà base 3, tothom tindrà alçada 4 i demano per la seva àrea. Aquesta seria una pregunta numèrica. Un rectangle on demano la seva àrea. Poseu el nom de la pregunta doncs, que sigui descriptiu i que vosaltres entengueu doncs, què és el que hi ha allà dintre. Tenim la puntuació per defecte, com en qualsevol altre tipus de pregunta, i aquí les respostes, l'única diferència de la pregunta numèrica respecte a altres tipus és que aquí s'ha de posar una resposta en forma numèrica. Si jo demano que l'àrea d'un rectangle de base 3 i alçada 4, aquí he de posar que la resposta és 12. I aquí doncs, la puntuació de qui em contesti 12, doncs li contaré doncs, que està bé. Si no m'ho dona amb cap error, o sigui, si em dona 12, doncs està bé. I aquí ja podria anar aquí baix i desar els canvis i ja he creat la pregunta. Si volgués, home, és que hem de fer, en aquest cas no, però hem de fer un càlcul complicat o més complicat que no pas multiplicar dos números. I, home, una mica se poden desviar del resultat real. Li puc posar aquí, escolta, si contesten 12 amb un error de 0,01, o sigui una centèsima amunt o avall, encara t'ho admeto. Potser no t'ho comptaré al 100%, però mira, te compto el 80%. Això ja és opció nostra, el que vulguem fer. O fins i tot, bueno, si contesten 12 i estem dintre de 5 centèsimes amunt o avall, o sigui, donaria per vàlid des de 11,95 fins a 12,05, doncs, bueno, aquí jo t'ho conto doncs, un 60% o el que jo consideri. Això no tinc per què fer-ho, això ja és qüestió
de cadascú. Si et donen 12 de manera exacta, anirà aquí i te comptarà el 100%. Si te desvies una centèsima, te comptarà el 80%. Si te desvies 5 centèsimes, te comptarà el 60%. Podria tenir més opcions, podria crear més respostes sense cap mena de problema si m'interessés. Es poden tractar les unitats. Jo aquí he posat centímetres. Generalment jo no tracto les unitats, però qui tingui necessitat de tractar amb les unitats, doncs pot venir en aquestes opcions d'exactament de les unitats i quines unitats han de donar la resposta per tal de doncs, bueno, doncs especificar les opcions aquí del nombre o sigui, de les unitats que s'utilitzaran. Si cal doncs fer algun càlcul amb això, doncs aquí tenim les opcions. Jo realment això no ho faig servir mai. A vegades sí que faig servir-ho d'intents múltiples. Si dono amb una pregunta, doncs teniu 3 intents per respondre a aquesta pregunta. Si ho tenen malament a la primera, doncs què et descompto? Doncs bueno, et descompto un 33%, una tercera part o el que a mi em sembli. Aquí, en el cas, si només tenen un intent per fer contestar una pregunta, doncs això ja no tindria sentit, però en el cas de que hi hagi intents múltiples, doncs aquí es posa la penalització per cada intent que facin de manera incorrecta. No toco res, deso els canvis i continuo editant. Això més que res, ja podria haver desat els canvis. Sempre que faci alguna acció, sempre em torna a dalt. Va bé això per si detecta alguna errada, alguna cosa, o m'he deixat el títol, o alguna cosa te va avisant. Encara no l'he desat del tot, però aquí ja m'ha sortit lo de previsualització. Abans, fins que no he fet des dels canvis i continuo editant, no em surt això de la previsualització, encara que realment també puc previsualitzar la pregunta des de fora. Puc previsualitzar, això és el que volien els alumnes. Bueno, els alumnes només volien lo de dalt. Com nosaltres, com a professors, doncs veiem fins i tot la resposta correcta i doncs el tipus de pregunta per defecte. Jo no he canviat el tipus de pregunta, aquest és el que hi ha. Però aquí podia anar fent proves. Si algú em contesta 12.03, què li puntuarà? Si vaig enviar i acaba, doncs veig que aquí, a la puntuació, doncs hi ha 0.60. Torna a començar. I si algú em contesta 12,005. Bon dia. I 0,80, perquè s'aparta menys d'una centèsima del resultat correcte, que imposa el resultat correcte. I si algú em contesta 12, envia i acaba, doncs aquí m'apuntua amb un 1. O sigui, allò que li hem posat quan hem creat la pregunta, doncs així és com puntua les diverses respostes que jo li vagi posant. Si jo, torna a començar, si algú em contesta 12 amb 1, doncs aquí ja la puntuació 0 ja no és correcta, ja no entra ni dintre de les opcions que he donat de marge. Tanco la previsualització. Si faig des dels canvis, ja hauré creat dintre d'aquesta categoria, doncs ja hauré creat aquesta pregunta, que certament, venint aquí a Edita, també tinc la previsualització, també la podia haver fet des d'aquest entorn i no des de dintre de la pregunta. Bé, això en quant a preguntes numèriques, no té gaire misteri. Alguna pregunta o comentari fins ara? Bueno, pel xat preguntaven que en principi ja està, he passat un enllaç que tenim amb l'explicació, que és sobre el tema d'utilitzar punts o comes pel separador de milers i decimals. Tenim 4 línies explicant el tema Sí, el del separador decimal, bé, jo tinc aquí el model en català, per tant, el separador decimal
en català o en castellà és la coma, si algú ho té en anglès, doncs llavors el separador decimal és el punt. Jo quan he creat la pregunta he posat coma, quan he dit el marge aquest d'error, i quan he fet la previsualització també he posat coma. Com a professor, si hagués posat punt, encara que ho tingui això en català, també m'ho hagués acceptat. Amb un alumne, quan contesti la pregunta, si ho té en català, ha de posar la resposta en coma, i si ho té en anglès, ha de posar la resposta en punt. El que rep l'alumne que no ho faci així és un avís, no que li conti malament, sinó l'avisa que no entén el separador decimal si no posa el que li toqui en el seu idioma. Sí. Una solució, perdona, una solució que nosaltres proposem és forces sí, per contestar el qüestionari, forces l'idioma de l'aula virtual. Sí, aquí... A català, saps que és dels, correcte, des dels paràmetres. Aquí els paràmetres se pot forçar a l'aparença. I així tothom... Si imposi idioma, no imposis, però tu pots dir no, no, que tothom ho vegi en català o que tothom ho vegi en euskera. Tu pots forçar que tothom tingui el mateix idioma. Per defecte tenim que l'idioma no està imposat. Si un s'ho vol canviar a l'anglès, ho canvia a l'anglès. Si s'ho vol canviar al castellà, s'ho canvia al castellà. Però si volem no tenir problemes amb això dels punts i les comes, doncs podem forçar que l'idioma que vegi tothom de l'entorn de Moodle doncs sigui el que ens convingui. He deixat al xat l'enllaç amb això que acabes d'explicar. Qui ho vulgueu recuperar, ho teniu aquí. I en principi ja està, no hi ha més dubtes, pots continuar. Molt bé. Bé, ara passaré a crear l'altre tipus de pregunta, que és el que té més gràcia, que són les preguntes calculades simples. Aquí, quan jo, amb aquesta mateixa categoria, aquí en les crear preguntes del webinari, tinc la que he creat ara. Ara crearé una nova pregunta. Aquí tinc la llista de tipologies de preguntes que puc crear. I aquí doncs, tinc la calculada simple i aquí la calculada. Aquí suposo que des del Servei de Recursos Educatius doncs, ja vau canviar l'ordre, perquè la calculada simple apareixia molt avall. I primer apareixia la calculada i després la calculada simple. Ara, doncs, primer apareix la calculada simple, que és potser la que és més fàcil de crear i que potser amb aquesta ja en tindrem prou amb, jo no sé, el 95% de les vegades que hàgim de crear preguntes on la resposta s'hagi de calcular a partir d'una fórmula. Trio la calculada simple. L'entorn, veieu que és el mateix de l'inicial. El nom de la pregunta i test de la pregunta és el mateix que qualsevol altre tipus de pregunta. Aquí que faré una calculada simple. També faré sobre el rectangle i també demanaré l'àrea. Dintre de les calculades simples, doncs, tinc aquest enunciat, que ja l'he preparat per no haver-lo d'anar escrivint i equivocar-me contínuament, com faig sempre, doncs ja el tinc preparat. I aquí tenim un rectangle de base, la que sigui, i alçada, la que sigui. Les variables han d'estar entre claus. Veieu que el nom que jo li posi a una variable sempre ha d'estar entre claus perquè ell sàpiga que, doncs, que el que hi ha aquí dintre serà una variable. I està entre claus tant aquesta base guió baix SA com altura guió baix SA. I demano quina és la seva àrea. Bé, què hi ha diferent aquí? Doncs La resposta que aquí ell espera una fórmula. Aquí diu fórmula 1 de la resposta. Què és el que farem servir per calcular, doncs en aquest cas,
l'àrea. Doncs aquí he de posar una fórmula. No s'ha de posar l'igual. L'igual ja està aquí. Aquí s'ha de posar directament alguna operació que s'hagi de fer amb una de les variables o amb les dues variables. Aleshores, aquí ja també ho tinc preparat. Doncs l'operació que ha de fer és base, el que hi hagi a la variable base multiplicat per el que hi hagi a la variable alçada. Abans de continuar, sempre que afegim una pregunta de qualsevol tipus, tenim aquí l'ajuda. En aquest cas d'aquí és l'ajuda de la pregunta calculada simple. Si anem aquí, doncs m'explica una mica de què va això de les preguntes calculades senzilles, simples, i si demano més ajuda, se'n va a l'ajuda de Moodle i aquí doncs tinc l'ajuda d'aquest tipus de preguntes. Aniré directament a quin tipus de funcions es poden fer servir en la fórmula. En la fórmula que jo posi com a resposta, en aquesta fórmula d'aquí, es poden posar les operacions aritmètiques bàsiques, o sigui, sumar, restar, multiplicar i dividir, i després aquesta llista que hi ha aquí. La majoria de funcions, o bona part d'elles, són funcions trigonomètriques. Arcosinus, inversa del cosinus hiperbòlic, moltes són trigonomètriques. Aquí el valor absolut, arrodonir, aquí més trigonomètriques, fer E elevat a alguna potència, seria la funció EXP, altres que faig servir són el logaritme. El logaritme neperià seria log. El logaritme en base 10 doncs és log 10. El màxim o el mínim d'una sèrie de valors. Una potència base, s'ha de posar la base, s'ha de posar l'alçada. Ell demanarà en quina base i quina alçada. Doncs tu li poses 3,8. Doncs ell te farà 3 elevat a 8. Arrodonir. La funció arrel quadrada és aquesta d'aquí, SQRT. Ell dirà, de què vols que et faci l'arrel quadrada? Doncs tu li poses SQRT, obres parèntesis, doncs del valor o de la variable que vulguis. Totes les funcions se li ha de posar algo sobre el que cal calcular, menys el pi. El pi, se posa pi sobre, se tanca el parèntesi i ell doncs ja no cal que tu li posis 3, 14, 15, 926, tal. No, tu poses pi, obres i tanques i ell ja agafa doncs aquesta constant. És l'única constant que tenen actualment en el model. Bé, aquestes són les úniques funcions disponibles per després fer-la servir a la fórmula que hem de respondre doncs, una pregunta. Per tant, doncs bé, amb aquestes hem de jugar. Aquestes, si em posen base per alçada, el càlcul que hi hagi, doncs aquí jo he de qualificar doncs, que això estarà bé. O sigui, qui em contesti la base per l'alçada, doncs això estarà bé. La tolerància. Aquí la tolerància, bueno, li donem marge d'error o no li donem marge d'error? O ho puc fer com abans? A la primera opció, per comptar-li el 100%, li poso aquí 0, i després li puc dir, però si una centèsima amunt o avall, doncs li conto, no del tot, però li conto alguna cosa. Bueno, això tenim l'opció de fer-ho. En aquest cas, la tolerància, veieu que posa el tipus, pot ser relativa o nominal. Vol dir que si és nominal i hi ha un 0,01, doncs que sobre la resposta correcta dono de marge una centèsima amunt o avall. I si fos relativa, doncs que i allí hi ha un 0,01, doncs que li dona un 1% de la resposta correcta amunt o avall com a tolerància admissible. Això podem posar-ho o podem posar directament 0, dir no, tu m'has de
contestar directament, ja que serà un número senzill i que l'operació és senzilla, doncs me contestes el producte i ja està. Si volgués fer com abans, afegiria espais en blanc aquí per donar-li doncs, tolerància a les respostes. Posaria la mateixa fórmula per la resposta, però aquí li posaria toleràncies. Bé, el mateix de les unitats, els intents múltiples. I aquí el que hi ha de novetat és això de cercar els comodins a les fórmules de les respostes correctes. Jo li he posat aquí que la resposta, la fórmula per calcular respostes va ser per alçada. L'he posat, bueno, el model li diu comodins a les variables, li diu comodins. Doncs comodins, no hi ha més problema. Com a mínim hi ha d'haver un comodí una variable a la fórmula de resposta, si no té gràcia, si no se convertiria en una resposta numèrica. I dic, busca els comodins, ell torna cap a dalt, fins que no li he dit això, ell no sap que té aquestes variables. I ell m'ha dit, vale, t'he trobat comodins. Aquí li poso paràmetres. Sembla que estigui així com a mig amagat, perquè sembla que hagi... sí que ha sortit això de nou, però el que vindré és aquí perquè sàpiga quines variables ha detectat doncs en la fórmula i de rebot doncs, a l'enunciat. Doncs una variable és la base, l'altra l'alçada, i aquí li puc dir entre quins valors puc generar doncs valors de la base i valors de l'alçada, i cadascun ho puc generar allà on m'assembli. Bueno, estem en un rectangle de la base, li podia donar valors negatius, si volgués, si m'interessés. Bueno, però és que en aquest cas doncs, la base no té... d'un rectangle no té valors negatius o no l'hauria de tenir. I llavors diu, mira, entre l'1 i el 10, i aquí li puc dir el nombre de decimals. Si jo li posés aquí 0, ell generaria entre l'1 i el 10 de 1 a 1. O sigui, o em genera l'1, o el 2, o el 3, o el 4, i així fins al 10. Si li poso, genera amb un decimal, ell pot generar l'1,0, l'1,1, 1,2, 1,3, 1,4 i així fins al 9,9, 10,0. Si li poso dos decimals, doncs 1,0, 0, 1,01, 1,02, 1,03, així fins a 10. Deixo un decimal i l'interval en el qual se generen aquests valors jo ho puc canviar. Aquí puc, no, això que estigui entre 5 i 15 i a l'alçada doncs, que estigui entre 2 i 7. Bé, jo puc demanar el mínim i el màxim que a mi em sembli i amb el nombre de decimals que jo hagi triat. Llavors, sapigueu que una vegada he cercat els comodins, he vingut aquí a paràmetres dels comodins perquè surti aquest quadre de diàleg, perquè si no queda com amagat. I ara ja dic, vale, generem 10 parelles de valors. I el que genera són, ja que hi ha dues variables, parelles de valors. Si jo li dic 10, no és que em generi 10 bases per una banda, 10 alçades per una altra, i després les barregi entre elles, sinó que ell crea 10 parelles de base i alçada. Li he de dir que generi, genera amb 10. Si teniu, jo què sé, 200 estudiants, doncs li pots dir que generi el nombre que t'interessi. Ell ja els ha generat. Aquí posa, ara ha sortit això de valors dels comodins. M'ensenya l'últim, veieu que posa conjunt 10, ell m'ha generat del 10 fins a l'1, m'ha generat 10 parelles de dades. La primera parella de dades està formada, la base per 10 amb 1 i l'alçada per 5 amb 1, i quan ha fet la multiplicació li dona 51 amb 51. Si dic, mostra'm les 10.
Doncs aquí puc veure, torno per avall, puc veure les 10 parelles de dades que m'ha generat i la seva solució. No li he donat marge d'error, per tant, ha de contestar, doncs, si això dona 28 en 4, doncs m'ha de contestar 28 en 4. En algun cas, sobre això, la resposta correcta és 60 en 97, i suposo que per problemes de precisió amb el Moodle, doncs algun cas surt aquí, per exemple, 60 amb 97, 0, 0, 0, 0, 1 com a resposta correcta i també 60,96, 9, 9, 9, 9, 9 com a resposta correcta. Per això són problemes de precisió. Jo no li he donat marge d'error i, per tant, en la majoria de casos no li passa això i és directament aquest número. I encara que li passi això, a la pràctica han de contestar 51 amb 51. I aquestes són les 10 parelles de dades. Si aquí poso mostra en més, aquí en surten les parelles de dades. I si m'interessés, escolta, jo aquí no m'agrada el 10, tu has generat el 10 amb 1, però a mi no m'agrada. Jo vull que aquí hi hagi un 12 amb 3. Doncs tu li poses un 12 amb 3, actualitza els valors i a la primera parella de dades s'ha quedat amb el 12 amb 3 i aquí hi ha el 12 amb 3. O sigui, ell ha generat aleatòriament, però si tu, per qualsevol motiu, t'interessa que hi hagi una sèrie de parelles concretes, doncs tu primer ho generes aleatòriament i després fas el canvi doncs allí on t'interessi. Amb l'ideal és que ell generi aleatòriament, tu posis el mínim al màxim, posis el nombre decimals que t'interessi i ja està, tu no hagis d'anar al darrere després canviant les dades, però tens aquesta opció. Si ara jo li digués genera 20 conjunts de dades, li he de dir genera, ell ho ha generat i ara aquí el que em fa és sempre dubto, crec que m'ha aixecat els anteriors, el número 10 d'abans, aquí, perdó, li diré ensenya'm en 20 també, ensenya'm els tots. Jo puc dir ensenya'm en 5 per tenir una idea, no cal que me'ls ensenyi tots, però vaja, tinc la curiositat de veure tots. I aquí estan totes les caixetes i aquí diu conjunt 20. Hi ha això, el 19, hi ha això, el 18 i així, doncs, el 10. Ja no recordo si havia posat això o no, però vaja, en tot cas crec que ell ho matxaca. Si ara jo digués genera'm un, ara aquí diu conjunt. Realment, ell sempre mostra a partir de l'últim que té. Només en té un. O sigui, ha esborrat tots els altres 20 que tenia i ara realment només té una sola parella. Jo ja puc mostrar el que vulgui, li dic 20, però realment, com l'últim que li he dit és que en generi un, ara ja l'he liat i ja s'ha quedat amb un de sol. Per tant, sempre quedeu-vos en generar. Doncs, bueno, això arriba fins a 100 parelles de dades. Generen 10 i aquí estan les 10 amb les seves caixetes, per si vull modificar, i aquí estan doncs del 10 fins l'1, per si els vull veure. Bé, ja he generat això. És tan senzill com això. Me'n vaig a des dels canvis i continua editant. Ara em surt aquí, no m'he mogut, i ara em surt el de previsualització. Si volgués tornar a veure les variables i això, torno aquí, valors dels comodins, i me torna a sortir això, puc tornar a generar nous conjunts de dades o que m'aixecarà els anteriors, cuidado amb això. Previsualitzo i aleshores aquí tinc això. Tenim un rectangle de 10,6, 3,3. La informació que li surt al professor diu aquesta és la variant de la pregunta 10, o sigui, de les 10 parelles de dades, doncs aquesta és la que correspon al 10. Aquí em surt la resposta correcta, o sigui, com a professor puc fer trampes i aquí posar doncs, la resposta correcta. Si poso aquí 35 i fa i envia i acaba, me dirà que això està malament.
si... Torno a començar. Si... Fixeu-vos que si torno a començar m'ha sortit el mateix conjunt de dades. Si poso aquí ara 34,98, si poso 34,98 amb coma, això m'ho comptarà bé. Torno a començar. Torna a sortir el 10,6 i 3,3. Si poso 34,98 amb punt, com a separador decimal, i faig enviar a cava, també ho compta bé, però cuidado, això perquè estic com a professor. Un alumne no li passaria això. A un alumne que ho tingués en català, quan ell posés el punt, diria que no entén la resposta. Veieu que tota l'estona m'ha estat sortint la variant de pregunta número 10. Sempre 10,6 i 3,3. Perquè en surti altra, per molt que torni a començar, sempre en surt 10,6 i 3,3. Si tanco i torno a previsualitzar, ara... m'ha sortit 7,6, 4,4, que és el conjunt número 2, i la resposta és 33,44, i aquí doncs, podria contestar doncs, amb una altra parella de dades per fer proves per veure que això funciona correctament. Veig que tot funciona bé, doncs ja des dels canvis, ja queda desada aquesta pregunta, aquesta calculada simple. La puc tornar a editar, la puc tornar a previsualitzar, la puc duplicar, puc fer el que faig en qualsevol altre tipus de preguntes. Amb aquest tipus de pregunta, la calculada simple, potser amb això ja seran sortint, ja dic, el 95% de les vegades. És important doncs, bueno, tenir clar aquest tipus de pregunta. Algun dubte o comentari? El xat no hi ha, no hi ha cap pregunta. Sembla que ha tot clar. D'acord. Bé, doncs el que he fet és crear una calculada simple, en podria fer d'altres. Per molt que jo li posés el mateix nom, base SA, amb una altra pregunta, si és calculada simple, els números seran diferents. Vaig a crear ara una pregunta calculada. No calculada simple, sinó calculada. M'afegeix i també faré, en aquest cas, una calculada no simple sobre un rectangle. I també acabaré demanant l'àrea. La interfície inicial és la mateixa que qualsevol altre tipus de pregunta. M'agafo l'enunciat que tinc aquí preparat. Mateix que abans. Jo, per molt que li posi aquí base guió comú, ell no sap què és comú a diverses preguntes, fins que jo, dintre d'unes pantalles que hi haurà posteriorment, jo no li digui. Aquí m'he colat, aquí he posat ja la fórmula de la resposta és aquesta d'aquí, la resposta no va aquí. Va. Aquí, com abans, l'igual no s'ha de posar, es posa directament la fórmula. Aquí, si algú em contesta això, com abans, això estarà bé. Com abans, aquí la tolerància... pot ser relativa, pot ser absoluta, o també pot ser, aquí surt un altre tipus, que és la geomètrica. Jo, generalment, si uso alguna, és la nominal. No li donaré cap mena de tolerància. La resposta la visualitzo amb dos decimals, puc triar en quants decimals. Podria afegir toleràncies i puntuar d'una manera diferent o fins i tot que hi hagi dues respostes correctes. Imagineu
una equació de segon grau que té dues respostes correctes. Imaginem que una resposta correcta és el 2 i l'altra és el 3. Doncs, bueno, amb una numèrica fixa jo li podria dir dues respostes correctes amb el 100%, tant si em contesten una com si em contesten l'altra, comptaré correctament, i fins i tot aquí puc tenir dues fórmules diferents, doncs, tenir aquí implementada, per dir-ho d'una manera, la fórmula de l'equació, de la resolució d'equacions de segon grau, una amb el més i l'altra amb el menys, perquè doni una solució i l'altra. I pot haver dues respostes que tinguin el 100%, la puntuació del 100%. Bé, això és, fins ara és igual que abans, que la calculada simple. L'únic que ha canviat aquí és que ha aparegut això al geomètric, però vaja, no ho faig servir. I per una mesura allò dels comodins, i on està? Doncs de moment aquí no hi és. Si faig des dels canvis i continuo editant, ell se queda allà on estava. Aquí està l'enunciat, aquí està la fórmula de la resposta i aquí no m'ha fet res de res. Sí. O sigui, l'únic que ha aixequejat potser és que estigui el nom de la pregunta, que hi hagi un enunciat, hi hagi una puntuació per defecte, però realment dir que aquí les variables on se li donen valors. Doncs he de fer des dels canvis. En aquest tipus de pregunta, si faig des dels canvis, no passo a dir, va, la pregunta ja està feta. No, passa a la següent pantalla. Queda una mica així, hauria d'haver... Així com aquí sí que posa pàgina següent, a la primera pantalla he de dir des dels canvis i ja veurem què passa. Doncs amb una calculada, si dic des dels canvis, doncs passa en aquesta altra pantalla. Ell aquí ha detectat les dues variables, l'enunciat, que està present a les respostes, i pot haver variables que estiguin enunciat i que no formin part de la resposta. Imaginem que jo he posat un enunciat amb més dades de les necessàries o més variables de les necessàries i una de les variables no la faig servir a la resposta. Les que es fan servir a la resposta apareixeran aquí, les que no es fan servir a la resposta doncs apareixerien aquí, que només estan a l'enunciat. Llavors, d'aquí, de cadascuna d'aquestes variables, puc dir s'usarà el mateix conjunt de dades privat o s'usarà en un conjunt de dades compartit. En definitiva, la primera opció és que agafarà aquesta variable com a variable local, com si estigués en una calculada simple. Si ho deixo així per defecte, base comú només formarà part d'aquesta pregunta i encara que després amb una altra pregunta li posi base comú, el nom base comú no serà la mateixa variable que la que hi hagi aquí. Seria local. I aquesta d'aquí s'usarà com a nou conjunt de dades compartit. Si trio aquesta opció, li estic dient que aquesta variable bueno, la poden fer servir més d'una pregunta d'aquesta mateixa categoria. Si fem calculades, la gràcia és compartir, perquè si no hem de compartir, val més que fem servir la calculada simple, que és més senzilla de fer servir, i ja està. Si per algun motiu necessitem variables compartides entre diverses preguntes que siguin els mateixos valors, aleshores venim aquí a les preguntes calculades i diem doncs, que aquestes variables seran compartides. I aquesta altra opció, cal sincronitzar les dades als conjunts compartits amb altres preguntes d'un qüestionari? Li dic que sí, perquè si deixo que no, encara que jo li digui aquí que són compartides, si no les sincronitzo, és com si no estiguin compartides. Li he de dir, sincronitza-les, o sigui, vol dir que si jo feia servir aquestes variables en una pregunta d'un qüestionari i apareixen aquestes mateixes variables en una altra pregunta, doncs que valguin el mateix. Si no, doncs a la pràctica les estaria fent servir com a variables locals. Aquesta tercera opció realment no l'he fet servir mai. Vale, les deixo compartides, les sincronitzo i passo a la pàgina següent, o sigui que encara hi queda una tercera pantalla d'aquestes preguntes calculades. Veieu que aquí, comodins compartits, doncs, bueno, hi ha els dos que jo li he dit, que aquests s'han compartit entre diverses preguntes. Ara mateix no he generat res,
no he generat res. Està en aquesta pregunta, la calculada rectangle àrea, les he creat aquí i bueno, aquí em diu de cadascun d'aquestes dues variables el mateix que abans, el mínim, el màxim, en quants decimals vols que t'ho generi, t'ho genera de manera uniforme, o sigui, de manera totalment aleatòria entre 1 i 10. Ara aquí, si ho desplegués, també ho puc generar de manera no uniforme. Realment tampoc ho he fet servir mai. Jo sempre us trio uniforme, de manera totalment aleatòria, entre el mínim i el màxim que jo li he dit. Aquí me surt com un exemple, aquí un 3,3 i aquí un 7,5. Bueno, aquest seria, inclús me posa aquí la resposta que em donarà la multiplicació d'aquests dos elements. Si jo actualitzo, ara mateix crec que no em farà res, no em fa res perquè encara no he generat. Aquí he d'afegir un genero elements, és aquí baix, afegeix un element, afegeix-ne 1, 10 o igual que abans, 10, 20, així fins a 100. En genero 10, i que afegeix. I ara veieu que aquí ja apareixen que ha afegit, no és que hi hagi siguin 10 bases per una banda i 10 alçades per una altra, sinó 10 parelles de variables. I aquí m'ensenya doncs, la número 10. Si vull que m'ensenyi, doncs ensenya'm les 10. Aquí m'ensenya el conjunt 10, aquí és l'últim conjunt que té. Jo sé que he generat 10 parelles de variables. L'últim és aquest, doncs aquest és l'últim. Vull que m'ensenyis les 10, doncs va, dic, ensenya'm les 10 per pantalla i aquí tinc el 10, el 9, el 8, el 7 i així fins l'1 amb la seva corresponent resposta. Que ara li dic, em puc suprimir, suprimeix l'element 1, suprimeix-ne 1, doncs suprimeix-ne 1. I ara ara en té 9. Quins 9 té? Bueno, s'ha carregat un d'aquells, se l'ha carregat. Ara no recordo si s'ha carregat el que era conjunt. Que jo ara dic, genera-me'n 20. Doncs ell genera 20. Ara aquí, bueno, en tenia 9 i ara n'ha generat. Aquí sí que l'ha afegit, no hem aixecat com abans. En tenia 9 i aquí n'ha afegit 20 més. M'ensenya el 29, té 29 parelles de dades. Es podria ensenyar totes. Bueno, aquí ja és jugar, eh? Aquí no té... ell m'ensenya des del 29, 28 i així fins l'1. Aquí, fixeu-vos que això de suprimeix no hi era abans. Si ara... I cada vegada és afegir. Si ara dic, bueno, saps què? Ho generaré de nou. Doncs dic, suprimeix-me 30 elements... o 29, ara tot ha quedat a 0, ara no en té cap, i ara li dic que afegeix-ne 20. Doncs afegeix-ne 20, ara n'ha creat 20 diferents dels d'abans. Bueno, a partir d'aquí puc jugar. Des dels canvis, i ara sí que, i aquí ja tinc una previsualització, si vulguis, ara sí que ja l'ha acabat de generar, la puc previsualitzar. Aquest 6,3 i 10 és la parella número 15 de les 20 que té, 63 les respostes, si poso 65 me dirà que està malament, si poso 63 doncs me dirà que està bé. Aquí puc jugar per comprovar que tot funciona bé. Bé, ja n'he generat una. Em podia crear una altra. Calculada per veure això de com comparteixen.
Aquí em diu, estàs en aquesta categoria, que estàs fent preguntes en aquesta categoria. Aquí ja tens variables compartides. Vale, ja tinc 20 valors generals d'aquesta variable i d'aquesta. I ara, doncs, diré, doncs, ara que calculi el perímetre. A veure, el títol, si no aquí, el perímetre. Aquí, una que sigui calculada, rectangle, perímetre. Quin és el seu perímetre? Vale. Posat el títol, la puntuació, la fórmula, en aquest cas, doncs, és dues vegades la suma de la base i l'alçada. I faig servir, i posat els mateixos noms, si no hagués compartit la variable encara que posés els mateixos noms, aniria cada pregunta al seu aire. Però aquí, com he fet, els he compartit i he posat els mateixos noms, doncs aquí aniran lligades. També aquí serem estrictes, no posarem marge d'error, i això, qui em contesti això, estarà bé. Si deso els canvis, me torna a sortir allò de si vull fer-ho servir com a privat o com a comú. Doncs, home, doncs com a comú. Sincronitza-les. Pàgina següent. Les dades ja estan generades d'abans. Podria tornar-les a generar. Aquí afegeix, suprimeix, per pantalla. Veig que n'hi ha 20, doncs mostra'm els 20 o mostra'm en 10, els que jo vulgui. Ell sempre mostrarà des de l'últim que té fins al que jo li hagi dit. En aquest cas li he dit 10, doncs me mostrarà del 20 fins al 11. Vale, aquí com són compartits. Hi pot haver barreja de compartits i de variables locals. Això és qüestió de jugar-hi. Deso els canvis. Bueno, i aquesta seria una altra, doncs, pregunta. En aquest cas, comparteixen variables. Vale, després mirarem com funcionen dintre d'un qüestionari. Ara, si cas, acabo les diversos tipus de preguntes. Opció múltiple, però calculada. Si jo ara li dic, crea una pregunta dintre d'aquí mateix, una pregunta d'opció múltiple, on tenim la opció múltiple calculada. Les que tenen aquí numerets no són les que tenen això calculat. Afegeix, això és tipus test. D'acord? Això és tipus test. L'únic que hi haurà dintre de les respostes o dels ítems de resposta, puc posar pregunta, o sigui, respostes amb una fórmula. Aquí el que tinc, calculada simple, opció múltiple calculada, aquesta d'aquí. Donat el rectangle de base tal i base tal i alçada tal, demano l'àrea. Doncs, aquesta és opció, si és calculada, rectangle, i també ara demano l'àrea. Tenim aquestes variables i dintre de les opcions de resposta, doncs, bueno, puc tenir fórmules. En aquest cas, cal posar la fórmula d'aquesta manera. La fórmula, veieu que aquí no hi ha l'igual, abans sortia un igual aquí, perquè ara ell no sap realment si aquí li posaré una fórmula, si li posaré un text, si li posaré un número fix. Llavors ell aquí es cura en salut i diria, oh, aquí no poso res. Ja t'apanyaràs tu si vols posar una fórmula. Llavors, doncs sí, aquí en aquest cas li he de posar la fórmula entre claus, i començant amb un igual. Aquí començant amb un igual i ara aquí doncs la fórmula que fa el càlcul. Qui em contesti això doncs tindrà el 100%. Aquí no veig el marge d'error.
Bueno, ho deixem així, no hi ha marge d'error. Opció 2, doncs escolta, doncs algú que em calculi la suma de base i alçada, doncs qui em calculi això, qui em doni aquesta resposta, doncs li posaré un 0. No li comptaré malament. Algú que em contesti un nombre fix, algú que em digui és que això dona 12. Aquí podem posar qualsevol cosa. Cuidado que no sigui una de les respostes correctes de les parelles. Pues aquí li desconto el 25%, o el 20% si contesta això. Opció 4, doncs un text. No sé la resposta. Pues te posaré un 0 si no saps la resposta, almenys m'ho has dit. I aquí podria posar altres opcions. Desa els canvis i continua editant. El que fa és xequejar una mica que està el títol i tot. I que hi ha les opcions de resposta. Una és la correcta, les altres no. Veieu que no he passat de pantalla, passo, faig el des als canvis, ell detecta que aquí hi ha base i altura a l'enunciat d'aquesta pregunta, li dic que ho faci servir com a privat, que ho faci servir només amb aquesta, no cal que la sincronitzi perquè només les faré servir en aquesta, i aquí aquestes variables, ell, com encara estic dintre d'aquesta categoria on estic creant tot aquest tipus de preguntes, ell encara diu, escolta, que tens aquí variables compartides i tens 20 valors. Diu, vale, doncs aquí no faré res amb aquestes, però no les faig servir. I el ten ara ofegeix... Pum, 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 deixa'm mirar... 7 amb 9, base altura, paràmetres de tolerància. Aquí està el dels paràmetres de tolerància, els ha posat aquí dintre, per les respostes. Aquest és 10,27 i li podria dir tolerància 0 o dir-li una centèsima nominal, aquí li puc dir, i afegeix, a veure que no em li l'anterior, 10, afegeix. Vale. Ell m'ha afegit de base per altura, veieu que aquí en tenia 20 i segueix amb 20, i el que ha fet ara és, base per altura, doncs, crear-ne 10 conjunts de dades. Si jo ara li dic ensenya'm en 10, doncs veuré les 10 parelles de dades de base per altura. Aquí en té 20, de les comunes no he tocat res, i el que he fet és, a base per altura, doncs ha creat 10 conjunts de dades. Si multiplica li dona 13 a 52, si ho suma li dona 7 amb 8, el que és 12 doncs és 12 i el que no serà resposta és no serà resposta. I aquí tindria doncs els diversos conjunts de dades. Si deso els canvis, ara sí que ja he creat aquesta pregunta de test i puc visualitzar-la. Una pregunta de test. Jo puc veure el que m'ha generat ara, 1,8, 4,9 és el primer conjunt de dades, la resposta correcta és 8,82, aquesta seria la correcta, si marco aquesta d'aquí, doncs envia acaba, doncs que això és la suma, doncs me diu que és incorrecta. Si li dic que 12, que és aquell número fix, doncs menys 0,20, perquè li he dit que si em contesta això és menys 0,20, i si trio la correcta, d'envia d'acaba, doncs aleshores doncs és la correcta. Vull dir que pregunta tipus test on hi ha com a opció posar fórmules per allà al mig i es pot posar fórmules o es poden posar text o es pot posar números. I l'últim tipus de pregunta és aquella que n'hem dit tipus close, respostes incrustades tipus close. Afegeix. En totes les
tipus de preguntes. Sempre tenim l'ajuda, que aquí et diu una mica doncs, en què consisteix cada pregunta, i si vols una ajuda més completa, ell t'envia aquí a Moodle i doncs, t'explica totes les característiques d'aquesta pregunta i amb exemples. Aleshores, doncs aquí hi ha un exemple, San Francisco, i aquí hi ha un desplegable i tu li poses la ciutat que pertany a San Francisco o a Tucson. Cadascuna té el seu desplegable. Aquí hi ha una, dues, tres, quatre, cinc preguntes dintre d'aquesta mateixa pregunta. Pot ser tan complet com vulguis. Aquí està com a pantalla fixa. Però vaja, que dintre d'una pregunta n'hi pot haver d'altres. Preguntes clous. Bueno, perquè veieu com funciona. Pot ser que hi hagi... això és close. No són calculades, eh? No es pot posar fórmules. Però volia comentar. I ara aquí que surti una llista desplegable. Fixeu-vos que he pitjat aquest botó d'aquí. Aquest botó d'aquí me serveix perquè se'm desplegui una altra fila de botons i aquest d'aquí és l'editor de Close. Aquest editor té una interfície que em permet crear de manera senzilla preguntes Close, perquè si no m'hauria de saber aquestes codificacions. Jo ara el que faré... en el seu moment, quan no hi era aquest entorn, jo m'havia de saber aquesta codificació per indicar quin tipus de pregunta hi hauria, quina és la resposta correcta, com se puntua i tot plegat. Ara això, des de fa no sé quina versió, ens ho facilita molt o del tot aquest botó d'aquí, aquest d'aquí. Veieu que posa editor close. I aquí diu... Bueno, quin tipus de pregunta vols posar dintre d'aquí? I aquí us posa, si marqueu una cosa, encara no l'he afegit, us diu quin tipus de pregunta és. Aquesta és una selecció d'una o diverses respostes d'una llista predefinida. Només hi ha una resposta correcta. Aquest seria amb horitzontal. Aquest seria amb vertical. Aquest és qüestió de jugar-hi. Per exemple, si trio aquest d'aquí, podria ser una resposta numèrica també. O short answer seria una resposta de tipus text. Doncs, si poso aquest d'aquí, faig afegir, ara surt resposta. Opció A. I la puntuo amb el 100%. Qui em contesti aquesta d'aquí? Qui em contesti l'opció B? I imagineu doncs, anar contestant doncs, algo que, una pregunta que hàgim de seleccionar un dels ítems. Doncs aquesta d'aquí com a incorrecta. O li vull descomptar no sé quan, doncs li desconto. I aquí amb el més, vinga, més opcions. Opció C... Aquesta, qui em contesti això, no, també li descomptaré. No, aquesta és més greu, qui em contesti això. L'opció D, que pot ser, no ho sé. I qui contesti no ho sé, doncs aquest ni fu ni fa, li conto com a zero. Val, insereix. I ell ha creat aquesta codificació. Amb tot el que he creat abans, ell ha creat això. A més, doncs jo què sé, puc preguntar la capital de França és... Podria fer-ho amb un desplegable, igual que abans, i aquí
poso diverses opcions, París, Barcelona, Amsterdam, Londres i faria tipus test. Però si vull que em contestin, no, no, és que m'has de posar a París, doncs aquí vens i short answer. Li és igual que sigui mayúscules, minúscules, o sigui, si posa minúscules també li valdrà. En aquest cas d'aquí ho ha de posar amb mayúscules, doncs la primera, tal com jo ho posi a la resposta. Aleshores, si trio aquesta, per exemple, dic afegeix la resposta que sigui París. I això ho comptaré com un 100% i ja res, ja no creo més opcions. I insereix. El nombre d'habitants... Adiós. D'habitants de la capital anterior és... I aquí... No tinc ni idea de quants habitants té París. Però jo aquí li diria, això serà una resposta numèrica. No puc fer una resposta calculada. Afegeix. Dic, bueno, jo què sé, imagina que són 5 milions. No en tinc ni idea. Si algú ho sap, que m'avisi. I li donaré una tolerància de 100.000 amunt o avall. Li podria posar doncs, altres opcions. Insereix. Bé, aquí he creat com a... D'aquesta pregunta he creat tres subpreguntes. Si voleu tornar a modificar alguna cosa, si us poseu aquí al mig i dintre d'aquesta codificació i torneu a donar aquí, tornareu amb l'editor d'aquesta pregunta. La puntuació per defecte d'aquesta subpregunta dintre d'aquest close és 1. Fixeu-vos que és aquest número d'aquí. 1, 1, 1. Vol dir que aquesta pregunta close té tres subpreguntes i totes valen el mateix. 1, 1, 1. Home, dic, ostres, és que aquí no, saber el nombre d'habitants té la seva gràcia. Doncs aquesta que valgui el doble. Doncs aquesta que valgui el doble o el triple o el que a mi em sembli respecte a les altres. Doncs aquí ja ha posat ell. Podria haver posat jo manualment, aquest 3 d'aquí. Doncs aquesta val el triple que aquesta i que aquesta. Aquestes dues, la primera i la segona van igual i aquesta val el triple. Jo puc jugar amb això. Dintre de les claus, doncs, bueno, aquí tinc aquest botó descodifica per veure si ho ha... si s'ha entès, si ell ha entès això. Si ho genero a partir de l'editor, doncs suposo que sí que ho ha entès. La pregunta 1 és d'opció múltiple, la 2 és d'una resposta breu, la de París, i la numèrica, que era el nombre d'habitants. Bé, doncs ho ha detectat bé, no em dona cap missatge d'error. Aquí podria desplegar i amb les opcions, però vaja. Des dels canvis i continua editant. Realment no he fet res, però el que jo vull veure és la previsualització. Com ho veurà això un alumne? Doncs d'aquesta manera. La pregunta close, llista desplegable. Aquí podia preguntar la capital de Bèlgica i aquí posar doncs, quatre opcions. Marco la C, que no era correcta. Aquí, si poso París en minúscula i sense accent, a veure què passa. I aquí li poso 3 milions. Envia i acaba. I ell em diu, aquesta no és correcta. Aquesta no me l'ha agafat com a correcta. Suposo que li havia d'haver posat l'accent i aquesta tampoc és correcta. Torno a començar. Ara li poso París amb l'accent. Li poso l'opció A, que era la correcta. I aquí és igual, li poso 2. Envia i acaba. Ara sí que París, quan li he posat l'accent, doncs aquí sí que l'ha pillat, encara que l'hagi posat en minúscula. Aquest era correcte i dos habitants no té París. Bé, això és jugar amb les preguntes clous. Deso els canvis i ell doncs, ja ha creat doncs, aquest tipus de pregunta clous. Bé, aquestes preguntes doncs, se poden incorporar en un qüestionari, amb un o més d'un, i aquí doncs, tinc diversos qüestionaris
on he creat preguntes numèriques independents. Les numèriques recordo que són les que tots els alumnes tenen la mateixa, els mateixos números. I aquí hi ha tres preguntes que he creat i totes tenen la base 3, alçada 4. Sí que pregunto la diagonal, el perímetre, són tres preguntes independents que jo he creat i tots tindran la mateixa resposta. Doncs aquí la diagonal, que és 5, aquí 14 i aquí 12. Aquest seria del primer, el primer tipus. Les que tenen una mica més de gràcia. Les preguntes numèriques, no, preguntes calculades, variables comunes separades o calculades no sincronitzades, aquest d'aquí. Aquí hi ha dues preguntes, però una base i una alçada, i aquí una altra base i una altra alçada. Sí que hi ha una fórmula aquí per respondre a això, i, però no són el mateix número. Per què? Perquè quan les he creat, les he dit comunes, però no les he sincronitzat. Llavors és com si les hagués fet independents doncs, dintre de cada una de les preguntes. Si faig una nova previsualització, aquests números canviaran. 6, 9, 5, 6... 6, 1, 9, 3, i aquest 7, 3, 3. Vull dir que cada estudiant tindrà números diferents. Quan les vaig sincronitzar, preguntes seria aquest d'aquí, crec. Ara sí que aquí hi ha 6, 1, 7, 4, aquí 6, 1, 7, 4, aquí estan sincronitzades, i demano l'àrea, el perímetre, i després m'he afegit una tercera pregunta que no té res a veure amb les anteriors, i en un qüestionari puc afegir el que em sembli. Llavors, i si començo una altra previsualització, veureu que canviaran aquests números, però aquests números, aquesta parella serà la mateixa que aquesta, perquè estan sincronitzades. Ara no m'ha canviat. Per qüestions aleatòries ha tornat a donar el mateix. Ara sí que ha canviat, però és la mateixa parella a l'àrea i al perímetre. I aquí ara ha tornat a donar el mateix. I ara torno. I ara és 3 amb 8, 7 amb 9. I així puc anar generant. En les preguntes clous heu d'anar amb compte. Preguntes clous. Posaré aquí una pregunta, he dit el qüestionari, només que tal, afegiré una pregunta clous, més podeu guardar les preguntes, tal. Afegeix una pregunta i aquí aniré amb això que he creat ara i afegiré aquesta pregunta clous. Quan l'introdueixo, veieu que aquí hi ha un 5 per defecte. Per què? Perquè li he dit, aquesta pregunta clous té tres subpreguntes. Una la valoro amb un 1, l'altra amb un 1 i l'altra tres vegades més que les altres. Total, que si ho sumo tot és com si valgués 5. 5 vegades... llavors, aquesta pregunta clous valdria 5 vegades més que aquesta o que la del perímetre. Llavors, heu d'anar en tant, volem això? Doncs ja m'està bé. No volem això? Ho canvio. Escolta, no, aquesta valgui el mateix que les altres o que valgui, en tot cas, dues vegades més que les altres, però no cinc vegades més. Llavors, aquella distribució de punts dintre de la pregunta clous, aquell 1-1-3, se redistribuirà doncs, de manera proporcional a que el total ha de sumar 2. I llavors, aquesta d'aquí, per exemple, en principi valia 1, doncs també l'he posat 2 perquè la diagonal costa més de calcular que no pas l'àrea o el perímetre. Això... tingueu en compte quan creeu un qüestionari, doncs que aquí podeu posar la valoració de cada pregunta i si us interessa canviar-la, la canvieu. Molt bé, en principi això és tot el que volia comentar. No sé si hi ha dubtes, comentaris o que... el que vulgueu comentar-me, doncs estic a la vostra disposició. Molt bé.
De moment, no sé si algú té algun dubte, alguna pregunta. Pot fer ús del micròfon, si vol. Pel xat no hi ha res, no. Bueno, ho has explicat tot molt bé. Igual s'ha anat dormit. Superclar. A veure, mirem, hi ha gent connectada encara. Hola, Tània. Sí. Tens algun dubte, alguna pregunta? No, estava seguint el xat. Sí, pregunta per l'editor Crous. Norberto. Que s'ha perdut la part en la que activaves l'editor. Ah, el lloc, la ubicació, segurament. Entenc que sí. Si no, Norberto, sí. Pots obrir el micro si vols. Aquí, quan he creat la pregunta Crous, aquest botó d'aquí, veieu que posa mostra, amaga els botons avançats. Doncs anem als botons avançats. Pam. I aquí surt aquest botó d'aquí. Aquí també surt subratllats, tatxats, i superindex, i subindex. Però aquest d'aquí és l'editor de Crous. Llavors, quan jo activi això dintre de... allà on sigui, estic aquí al mig. Quan, si estic aquí al mig i vaig aquí, ell posarà la pregunta que jo ara triï d'aquí, la posarà allà al mig. Sempre que estigui en un, redactant un enunciat d'una pregunta Crous, en aquest moment vull que surti el quadradet de la pregunta. Fixeu-vos que ell ha creat aquí la capital de França, ara perquè ho tinc molt gran. La capital de França és, i quan jo he dit aquí creem la pregunta, aquí ell ha creat el quadradet. I quan li he dit el nombre d'habitants i li dic creem-ho aquí, ell ha creat el quadradet aquí. I quan li he dit triar una llista desplegable i he triat de posar-ho allà, doncs allà és on tu ha creat. Ah, el Norberto diu que té un altre editor. Sí, estava mirant ara en alguna pregunta, perquè sé que hi ha opció de poder canviar l'editor. Andreu, aquí també tindràs més idea. Ah, correcte. Deu tenir el Tiny, l'altre... Ah, no, és que de moment el model, des de les preferències de cada usuari, es pot commutar, es poden triar entre dos editors diferents. I llavors el problema és que l'editor de les preguntes Crous només el té l'Ato, un dels dos. El Tiny MC, em sembla que es diu l'altre, Tiny no sé quantos. O sigui, l'editor per defecte i el propi de Moodle és aquest, és l'Ato, és el que Josep Maria estava ensenyant. Llavors sí que hi va haver un moment, però ja fa bastant de temps, que quan es va introduir l'Ato, n'hi havia un altre i el model va mantenir els dos. I llavors era una opció de l'usuari que el seu perfil, diguéssim, demanés tornar a l'anterior i no fer servir el que hi ha per defecte, el propi de model, que és l'Ato. I llavors l'editor de preguntes Crous és només de l'Ato, l'altre no el té. Llavors hauríem de fer el perfil d'usuari a algun lloc que posa editor preferit o no sé què, no ho sé, hauríem de mirar. Sí, diu preferències de l'editor. Preferències de l'editor, llavors es pot triar entre dos. Hauries de tornar a triar l'Ato. Exacte. Un que es diu Ato, que és el propi de Moodle. De fet, surten tres opcions. Editor per defecte, que seria l'Ato. Editor HTML Ato, que també et surt per separat. Sí. O l'editor HTML Tiny, com deia l'Ato. Sí, és això. Molt bé. Bueno. Genial. Ara el veiem, ara el volem veure. Perdoneu. Doncs moltíssimes gràcies, Josep Maria, per la teva sessió. No, res. Avui hem tingut més temps i hem omplert l'hora i mitja. És que l'he aprofitat. I si em doneu 2 hores, també estaré 2 hores. No, però ha estat molt bé, perquè així potser les persones que han participat han tingut una mica més de temps per esponjar tots els exemples que poses, que expliques, no? I tots els tipus de preguntes que crec que estan superbé. Bueno, i com sempre dic, si algú té dubtes així de manera particular, o fer arribar de manera particular, doncs, bueno, estic també a la seva disposició o a través vostre del Servei de Recursos Educatius, doncs em estic a la disposició de que ho necessiti, si és que ho sé resoldre. Daniel, doncs moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies a tothom. A reveure.